Terrassa ja és la tercera ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, encara que només de forma provisional. El cens municipal a 1 de gener és de 216.784 habitants, 707 més que els 216.077 que té Badalona. Són dades aprovades als respectius plens municipals, però que han de ser validades o rectificades en els propers mesos per l'Institut Nacional d'Estadística. El Consell de Ministres ha d'aprovar al desembre les xifres oficials i definitives per cada municipi, però la diferència entre les dues ciutats és prou significativa i fa preveure que hi haurà un canvi de nom en la tercera posició del podi demogràfic. Terrassa va traspassar la barrera dels 200.000 habitants el 2006. Aquell mateix any es va produir el sorpasso a Sabadell, l'altra capital de comarca i eterna rival. Ara, 11 anys després i amb 17.000 empadronats més, Terrassa és a punt de convertir-se en la tercera ciutat de Catalunya en població per davant de Badalona si es confirma la tendència. En els darrers 20 anys, Terrassa ha crescut en 51.000 habitants, Sabadell en 22.000 i Badalona en només 4.600. Aquesta diferència s'explica amb la immigració i uns preus de l'habitatge més atractius que Barcelona i l'àrea metropolitana. Sembla impensable que mai Terrassa passi a ser la segona ciutat de Catalunya, una posició que l'Hospitalet de Llobregat té consolidada amb gairebé 255.000 habitants. Ben lluny de les top 5 queden Lleida, Tarragona i Mataró, que tenen entre 125.000 i 135.000 habitants.